Els propers 27, 28 i 29 de desembre, la Cistella tornarà a ser la principal protagonista a Granollers amb la disputa de la 19a edició del torneig de Nadal de minibàsquet pisos.com del Club Bàsquet Granollers. Un torneig que torna després de 3 anys sense disputar-se per culpa de la pandèmia i que retorna amb més força que mai, amb més de 500 esportistes i fins a 43 equips vinguts d'arreu de Catalunya i Espanya, entre els que destaquen 6 representants de les pedreres ACB com València Bàsquet, Barça o Real Madrid, així com 3 representants de la pedrera d'equips de la Lliga Femenina, amb la participació confirmada de València, Barça i Unigirona. Ens sembla que fem un torneig que serà la 19a edició, però que no, d'aquestes dimensions com enguany no l'hem fet mai. Estem amb un nombre d'equips molt important que ara us explicarem i ens fa molta il·lusió perquè venen equips molt punters en la categoria que justament és el torneig, la categoria mini, i novetats importants doncs, com tenia el Real Madrid aquí, que feia molts anys que li anàvem al darrere i aquest any doncs, hem aconseguit que ens acompanyi, que és un dels, evidentment serà un dels equips que ens donarà que parlar aquest torneig, a més del Barça, el Joventut, com habitualment aquest ja era més habitual. Una de les principals novetats d'aquesta 19a edició, a banda de la participació de l'equip mini del Real Madrid, és l'increment d'equips femenins. Dels 10 inscrits en l'edició de 2019, l'últim en disputar-se, els 19 d'aquest 2022. Una cita que tindrà lloc entre el pavelló del Club Bàsquet Granollers i el de la zona esportiva municipal de Corró d'Avall. Tot un esdeveniment i una oportunitat única per gaudir del millor bàsquet formatiu. Tots els equips jugaran 6 partits durant aquests 3 dies de torneig, que són el 27, 28 i 29 de desembre, en sessions de matí i tarda. És a dir, en total, si comptabilitzem tot el temps de joc, seran 74 hores continuades de bàsquet, és a dir, que 4.428 minuts, si volem passar-ho en aquestes xifres. Per fer-vos una idea, el total de partits són 123 partits. Les finals, tant masculina com femenina, es podran seguir en directe a BOTV el dijous 29 de desembre a partir de 4:45 de la tarda.